El resultat de la votació ha estat el següent: 74 vots afirmatius, 61 vots negatius. Atès que el senyor Pere Aragonès Garcia en aquesta votació ha obtingut 74 vots a favor, que signifiquen la majoria absoluta que estableix l'article 4.3 de la Llei de la Presidència de la Generalitat del Govern, resta investit president de la Generalitat de Catalunya. La investidura serà comunicada a les autoritats pertinents perquè el nomenin president de la Generalitat. I en aquest moment, si el president de la Generalitat vol adreçar-se a la cambra, pot fer-ho. Té la paraula el president de la Generalitat. Moltes gràcies, molt honorable presidenta del Parlament. Conselleres i consellers, diputades i diputats d'aquesta cambra, ciutadania de Catalunya. Moltes gràcies, és un honor i és una gran responsabilitat la que sento sobre les meves espatlles. Treballaré per exercir aquesta responsabilitat amb l'honorabilitat que requereix aquest càrrec, governant per tothom i posant sempre per davant el servei a la ciutadania de Catalunya. En aquest brevíssim Parlament, perquè hem estat parlant molt al llarg d'aquests 2 dies i també en els altres debats, voldria fer 2 mencions polítiques de caràcter personal a 2 persones. En primer lloc, al vicepresident Junqueras, Oriol Junqueras. Vam començar a comprometre'ns junts en aquest projecte polític, en el projecte polític de servir la gent, de treballar per la llibertat del país, fa aproximadament uns 17 anys. Des d'aleshores hem participat conjuntament en molts àmbits, en moltes campanyes, en moltes mobilitzacions. També vaig tenir l'honor de formar part del seu equip al Departament de Vicepresidència, Economia i Hisenda durant el govern del president Puigdemont i voldria agrair-li la confiança, el suport i agrair-li sempre el compromís i l'aprenentatge. I amb ell, amb l'agraïment amb ell, l'agraïment a totes les persones d'Esquerra Republicana que pateixen la repressió i que, malgrat tot, ens han ajudat a arribar al dia d'avui. I una segona menció personal, a una persona que probablement sense saber-ho i probablement inconscientment, des de fa molts i molts anys, va ser per mi un referent polític i personal. El primer regidor d'Esquerra Republicana a Pineda, després del franquisme, en Pere Horta. En Pere Horta, que va morir fa 3 anys, era una persona estimada que encarnava amb la seva manera de fer, amb la seva professionalitat, era sanitari, era metge, i amb les seves actuacions, quan va ser regidor a l'Ajuntament, encarnava aquests valors republicans. Bon amic meu, de la família, probablement ell no era conscient de l'admiració que generava i que m'ha portat a veure a la gent d'Esquerra Republicana, gent honesta i amb aquests valors. Avui m'hagués agradat que ens hagués pogut acompanyar. I en moments com aquest, moltes vegades hi ha paraules que han escrit altres que ens ajuden a expressar
la responsabilitat, el pes de la responsabilitat que servim. Hi ha uns versos de Salvador Espriu, de La pell de brau, que crec que s'adiuen perfectament quan et toca assumir unes responsabilitats, sobretot si són les responsabilitats més importants del teu país. Diu així, si et criden a guiar un breu moment del mil·lenari pas de les generacions, aparta l'or, la son i el nom, també la inflor buida dels mots, la vergonya del ventre i els honors. Imposaràs la veritat fins a la mort, sense l'ajut de cap consol. No esperis mai deixar record, car ets tan sol el més humil dels servidors, el desvalgut i el qui sofreix, per sempre són els teus únics senyors. Em comprometo a exercir el càrrec de president de la Generalitat de Catalunya amb tota la humilitat personal, però amb tota l'ambició col·lectiva, amb mà estesa i amb determinació democràtica, amb esperit de servei i amb valors republicans, sempre al servei de la ciutadania de Catalunya. Visca Catalunya lliure! Per acabar, els convido a cantar l'himne nacional de Catalunya.